el funcionament o per què, no? I obligar el fum, en comptes d'anar per món, anar per vall. Vale? Per això les xemeneies són sempre altes, per facilitar el xuclatge, el tiratge d'aquests fums, que se'ls obliga a anar a l'inversa. Per això es diuen forns de però, observem una, observem una fotografia que mostra que una de les xemeneies, la xemeneia primera, era quadrada. No era troncocònica com aquesta. Per què passa? I va haver-hi realment un conflicte social important. Tant que tots els treballadors ja són mecanitzats, ja són motor, vale? Hi ha una premsa molt antiga, que jo diria que és bisbalenca, a veure la xapa, Vidal, Can Vidal. Aquí hi ha la galatera. Això és nostre. No, el que fa és apretar tota aquesta barreja cap a la boca de la màquina. Tu li poses un motllo, i la peça resultant, que és com un xurro. Com la base del forn té un forat... Però bueno, són... Sí, podria ser elèctric, però... Treballem amb això.